Today, we will show you how to prepare two red leaves and fatty offals, brain and bone marrow. Mama's brains contain about 30% of fat and they are a rich source of an important omega-3 fatty acid called DHA. My favorite brain dish is deep fried brains. Sentim que el temps em torna a enganyar. Potser seré un altre, un cel a l'esquerre, un somni que s'esborra de nou en aquest teatre. S'obri una peló, puges l'escaló, ja no pots oposar-te. No, i ja no vull res més, res més que ser, que ser un boig. Moltes voltes pense, quina sort trobar-te, poder estar contant-te. Tantes històries, no són les paraules, no són quatre notes, així les coses clares. I amb els punys tancats, almenys tindrem memòria de com poder volar, si aquest escabell acaba. I ja no vull res més, res més que ser. Ser un boig cantant-li al món. I ja no vull res més. Bon menú is the ultimate dish for risotto, but it's worth trying on its own. Ser un boig cantant-li al món.